Bon dia, runners. Som en Dani Coll, director de carrera de Trail d'Esfars. Estem ja davant la tercera edició d'aquesta apassionant cursa i com a novedat aquest any pues, hem decidit fer el briefing d'una manera més novedosa i més àgil per tots. Mos ho passarem en un vídeo, mos anarem indicant una mica les pautes més a tenir en compte. D'aquesta manera pues, poder ser més àgils el dia de la recollida de dorsals i el dia de la cursa. Vale, la recollida de dorsals serà a la sala polivalent de Ciutadella, carrer Sant Antoni Maria Claret, de 4 a 8 del capvespre de dissabte, vale? És a dir, abans de la cursa. El dia de la cursa, diumenge, no se recolliran dorsals. Si algú no pot venir, pot enviar qualcú al seu lloc amb el document de responsabilitat firmat i amb una còpia o una fotocòpia del DNI. Vale, recordant que la marató del Trail d'Esfars són 44 km i té sortida a les 8 del matí des del far de Cavalleria. La mitja marató del Trail d'Esfars són 21 km i té sortida a les 10 i mitja del matí des del pàrquing de la platja de la Vall. I la cursa popular de 11,8 km té sortida a les 11 i mitja del matí des de Son Morell. La marató de 44 km. El primer avituallament que us trobareu està a Vinimaglà, en el quilòmetre 6,8 i allà de temps màxim per arribar a aquest avituallament una hora de temps per arribar a aquest primer avituallament. El segon avituallament està en el punt dels Alocs, en el quilòmetre 15,7 i per que disposam de 2 hores i mitja en total per arribar a aquest punt. El següent avituallament, el nombre 3, està situat en el quilòmetre 25, a la Vall, que coincideix amb la sortida de la mitja marató. Tenim 4 hores de temps màxim per poder arribar a aquest punt quilomètric nombre 25. El quart avituallament està situat a Son Morell, que coincideix amb la sortida de la cursa popular, en el quilòmetre 30 i disposant de 5 hores màxim per arribar a aquest punt. El quinte avituallament està situat en el quilòmetre 38,3, just a la sortida del far Onati, disposant de 6 hores màxim per arribar en aquest punt d'avituallament. I aquí ja després només ens queda arribar a meta, que és l'últim avituallament, en el quilòmetre 44, per el que disposant 7 hores màxim per concluir la marató. Vale, és un temps més que suficient pensat per qui faci la cursa estones caminant, estones corrents, no haurien de tenir cap problema per poder acabar dins de temps horari. Recomanem a tothom que aprofiti aquest servei que posa la cursa a la vostra disposició. D'aquesta manera podeu deixar els cotxes a l'arribada, a la meta, que ho trobareu quan acabeu, i agafeu els bus al matí, que us durà fins a la sortida de les respectives curses. No? Els horaris dels autobusos, que sortiran des del poliesportiu de Ciutadella, són, per la marató, sortirà a les 6:45. Per la mitja marató, l'autobús sortirà a les 9:30. I per la cursa popular, l'autobús sortirà a les 11:30. Hi ha que recordar que per qui faci la marató hi haurà un bus que farà una aturada a Mercadal, concretament a la piscina de Mercadal, per recollir la gent que vengui des de nou. És important...
Un altre tema a tenir en compte és el servei de guardarropia que disposaran per les tres curses. D'aquesta manera doncs, podem anar còmodament vestits, ben abrigats, fins al moment de la cursa. No? Podem agafar el bus o que arribi amb el seu cotxe fins al punt de sortida de cada cursa i allà podeu deixar les bosses amb una etiqueta amb el vostre dorsal que se us entregarà i ens trobareu a l'arribada a meta. Tant per la marató com per la mitja marató, el material obligatori seran sistema d'hidratació de mínim mig litre de capacitat, telèfon mòbil amb saldo i bateria, i manta tèrmica per utilitzar en cas d'accident, que esperem que no sigui necessari.